estem per això davant d'un cas concret que és un imperatiu humanitari. És urgent, hi ha centenars de persones, 629 persones ara mateix, que estan al mig de la mar Mediterrània des de fa dies, amb situació molt precària, amb, com sabeu, 11 infants, 123 menors no acompanyats, i de fet un dels infants ha nascut al vaixell. També hi ha 7 dones embarassades i hi ha moltes persones en una situació de salut precària. Per tant, això és una qüestió humanitària, és una qüestió de vida i de drets humans, i ara mateix el que cal és una reacció immediata per donar una resposta adequada i digna a totes aquestes persones. Hem vist un episodi lamentable d'estats barallant-se sobre qui havia de socórrer aquest vaixell. És francament lamentable, he de dir que fa vergonya veure estats que es barallen quan del que es tracta és de salvar vides humanes. I el dret internacional, el dret marítim, diu claríssimament, i així ho diu la pròpia ONG que ara mateix acull a totes aquestes persones, Mitjans Sense Fronteres, que el dret internacional i dret marítim el que diu és que el port més proper i per tant més segur és el que ha d'acollir aquestes persones, i després en tot cas amb la calma, un cop a terra, doncs ja s'ha de veure on finalment han d'anar, no? Però el lògic és que haguessin pogut desembarcar des de fa molta estona, moltes hores, a un port segur i proper. Malauradament, el fracàs de la política europea de tots aquests anys l'estem veient en com s'està gestionant aquesta crisi específica. He parlat aquesta tarda mateix, com sabeu, Barcelona es va oferir des d'un primer moment a ajudar, perquè tenim ja 3 anys d'experiència atenent a persones sol·licitants d'asil i de refugi, i aquesta tarda he pogut parlar amb l'alcalde Joan Ribó de València. Els hi he ofert un cop més i han dit que comptaven amb la nostra ajuda, igual que amb la de Madrid i de moltes altres ciutats que afortunadament s'estan oferint per ajudar, igual que la pròpia ciutadania, que crec que està donant un cop més una lliçó als estats europeus. Ells ara mateix s'estan organitzant per l'emergència, és a dir, per desembarcar aquests centenars de persones i atendre-les el més ràpid i el millor possible, i atendre les seves necessitats de salut i de descans. I després d'aquesta primera atenció és quan es veurà finalment on han d'anar aquestes persones. A l'alcalde Joan Ribó li he confirmat que, igual que ha ofert Manuela Carmena per part de Madrid, nosaltres també podríem atendre, si calgués, un centenar de persones. Però que ens hem d'enfrontar al tema de fons. Però no hem de deixar de veure que aquest és un episodi d'una qüestió de fons, d'una qüestió que no passarà, al contrari, i que la Unió Europea s'ha de replantejar completament les seves polítiques. En el cas de Barcelona, malgrat que el govern del Partit Popular durant tots aquests anys ha retallat totalment els fons destinats a política d'asil i de refugi, que no ha posat recursos, en canvi l'Ajuntament de Barcelona ha fet tot el contrari. Estem destinant al voltant de 6 milions d'euros de recursos propis del nostre pressupost a atendre a persones sol·licitants d'asil i de refugi. Calculem que en aquests 3 anys hem atès a unes més de 11.600 persones sol·licitants d'asil i de refugi que hauria d'atendre l'Estat, perquè recordo que això és bàsicament una competència de l'Estat, però que malauradament durant tots aquests anys no ha atès aquestes persones, però aquestes persones arriben a la nostra ciutat, i evidentment nosaltres, com a ciutat de drets humans que som i que volem ser, ens hem esforçat per atendre des de tots els nostres serveis, començant pel SAIER. El que necessitem, evidentment, és que la Generalitat i el govern de l'Estat donin la resposta que mereix la situació actual, cosa que de moment no està succeint, perquè les ciutats estem pràcticament soles a tots els nivells per atendre aquesta situació d'emergència. No es tracta de fer-se fotos, no es tracta ara mateix de convocar cimeres, del que es tracta és de seure a treballar, de planificar, perquè a més això va a més. O sigui, nosaltres ja fa temps que ens estem preparant, aquest estiu es preveu que arribarà molta més gent, ja ho estem notant, de fet, que està arribant molta més gent a la ciutat. Per molt que l'Estat no la reconegui, la gent existeix, amb noms i cognoms, amb biografies duríssimes de gent que ha patit el que no està escrit: violència, guerra, maltractaments, violacions, i aquestes persones mereixen, cada una d'elles, que se les tracti el millor possible i que siguem realment una ciutat d'acollida a l'alçada de les circumstàncies. I ha arribat el moment de posar recursos seriosament, i per això, insisteixo, agraïm molt les paraules de disponibilitat i de sensibilitat que hem escoltat tant el nou president Torra com el president Sánchez.
Sánchez. Agraïm aquestes paraules de disponibilitat i que mostren més sensibilitat que en etapes anteriors, però ara necessitem que aquesta sensibilitat i aquests primers gestos es transformin en recursos, en milions d'euros, en planificació i en polítiques serioses.